Són imatges de l'atac dels Estats Units a l'Iraq, un bombardeig amb míssils Tomahawk que comença a nit a les 11, hora espanyola. Ha durat 4 hores i ha tingut 5 onades diferents. S'han llançat un centenar de míssils que, segons els Estats Units, han anat dirigits a objectius militars iraquians i magatzems on es guardava armament químic. L'atac ha encès totes les alarmes al país de Saddam Hussein. Hola, bon dia. S'ha tornat a repetir, com han vist, nou atac a l'Iraq, aquesta volta fet pels Estats Units amb suport del Regne Unit. Es parla en principi que poden haver mort 5 persones i 30 més estan ferides. L'atac s'ha fet per l'incompliment de Saddam Hussein a l'acord de revisió de totes les instal·lacions iraquianes per a veure quin armament guardaven. Eixa és la justificació dels Estats Units, però no s'ha d'oblidar que avui estava prevista la votació al Congrés nord-americà sobre la destitució del president Bill Clinton per perjuri en el cas Lewinsky. Esta acció militar ha tornat a posar de manifest les divisions dins de la comunitat internacional sobre Saddam Hussein. El dia d'avui ve marcat per la informació internacional. També parlarem de Pinochet. La Cambra dels Lords ha decidit per unanimitat revisar la seva decisió sobre la immunitat del general. Així ho han decidit este matí després de considerar els arguments de la defensa de Pinochet que posa en dubte la neutralitat d'un dels lords, Leonard Hoffman, per les seues connexions amb l'organització Amnistia Internacional. El passat 25 de novembre, Lord Dos importants operacions contra el narcotràfic a la Comunitat Valenciana. La Guàrdia Civil decomissa 400 quilos de cocaïna a Castelló i deté 2 persones en una de les accions més importants dels últims temps a Espanya. A Cullera es confisquen més de 4.000 quilos d'haixix i es detenen 10 persones. 3 milions de persones utilitzaren el metro de València en novembre, la xifra més alta des de l'entrada en marxa de les línies. L'estació més utilitzada és la de Facultats. Els empresaris de la Vall d'Albaida disposats a acabar amb la contaminació dels rius de la comarca. Les fàbriques tèxtils utilitzen productes tòxics que contaminen les aigües. Ara estan invertint en depuradores especials. Bons resultats per als equips valencians en la Copa del Rei. El Benidorm empatà a 2 contra tot un primera com el Tenerife. El Llevant guanyà a Las Palmas, mentre que el Villarreal aconseguia empatar en l'últim minut contra el Sevilla. L'atac a l'Iraq s'ha produït poc abans de les 11, hora espanyola. Ja era la 1 de la matinada a l'Iraq. Ha sigut un atac per sorpresa, tot i que els Estats Units van amenaçar de fer-lo ahir. La raó oficial és la no col·laboració amb els inspectors de l'ONU per al desarmament. Però ningú no oblida que avui hauria d'haver començat el debat sobre la destitució de Clinton, un debat que ha sigut ajornat. L'atac a l'Iraq ha durat 4 hores i s'han llançat més de 100 míssils. Faltaven 10 minuts per a les 11 de la nit, hora espanyola. A l'Iraq era la 1 de la matinada. Estats Units ha llançat el seu atac Rabosa del desert, en el que també ha col·laborat el Regne Unit. Les alarmes han saltat a l'Iraq. En 4 hores, les naus de guerra i avions bombarders nord-americans que hi ha a la zona del Golf Pèrsic han llançat 5 onades de míssils Tomahawk, teòricament dirigits cap a objectius militars i magatzems, on, segons els Estats Units, podria haver armament químic. Ha sigut un atac sorpresa, motivat, segons el president nord-americà, per l'incompliment reiterat de col·laborar amb els inspectors de l'ONU per al desarmament. Però a ningú no se li escapa que avui hauria d'haver començat el debat sobre la destitució de Clinton pel cas Lewinsky, un debat que de moment ha sigut ajornat. La seva missió és atacar les fàbriques d'armament nuclear, químic i biològic i la seva capacitat d'amenaçar els seus veïns. They are designed to degrade Saddam's capacity to develop and deliver weapons of mass destruction and to degrade his ability to threaten his neighbors. Com en altres ocasions, el Regne Unit ha sigut el primer a posar-se al costat dels nord-americans. De moment han col·laborat en la preparació d'aquest primer atac, però ja han assegurat que participaran activament en tots els atacs que es repetiran en els pròxims dies. Esta acció podria haver-se evitat. Des del final de la Guerra del Golf, la comunitat internacional ha treballat per a frenar Saddam Hussein en la seva fabricació d'armament nuclear, químic i biològic, que continua amenaçant els seus veïns. L'atac ha sigut llançat per sorpresa, 3 dies abans que comenci el període de dejú musulmà del Ramadà.
Segons el president nord-americà, s'ha fet així per tal de no ofendre sentiments religiosos. El president iraquià l'ha qualificat, en canvi, com un atac traïdor. Lluiteu contra els enemics de Déu, de la nació i de la humanitat, i Déu ens recolzarà, mentre que ells afrontaran la desgràcia en la vida actual i en la vida eterna. Mentrestant, a Kuwait, les forces nord-americanes preparen pròxims atacs. De moment, segons fonts d'un hospital iraquià, s'han comptabilitzat 5 persones mortes i 30 ferides en l'atac d'esta nit, però podria haver-ne més. Un míssil podria haver afectat un dels palaus presidencials de Saddam Hussein. Un altre hauria caigut en territori iranià, segons fonts d'este país. De moment, ni la xarxa de llum ni la de telèfon s'han vist afectades, encara que alguns barris de Bagdad, la capital iraquiana, sí que s'han quedat sense subministrament d'aigua. Els experts militars calculen que a partir de les 5 d'esta vesprada, hora espanyola, quan a l'Iraq començarà a fer-se de nit, podrien començar a produir-se els pròxims atacs. Apenas es va conèixer l'atac contra l'Iraq, les reaccions arreu del món no es deixaren esperar. A l'ONU, la confirmació de l'atac s'ha rebut amb frustració. El secretari general de l'ONU, Kofi Annan, s'ha mostrat abatut en conèixer l'atac contra l'Iraq, una acció que no ha comptat amb el vistiplau del Consell de Seguretat. Personalment, este és un dia molt trist per a mi. Al llarg d'aquest any he fet tot allò que estava a la meva mà per mantenir la pau, d'acord amb les resolucions del Consell de Seguretat i per evitar l'ús de la força. No havia sigut un treball gens fàcil. L'atac ha obert una crisi al si de l'ONU. Des del Consell de Seguretat, Rússia i la Xina han demanat una reunió urgent de l'organisme, al temps que han criticat amb duresa l'acció unilateral dels Estats Units i la Gran Bretanya. A Rússia, el president Boris Yeltsin ha intensificat les gestions diplomàtiques per intentar aconseguir la fi dels atacs. El primer ministre Primakov ha culpat dels Estats Units dels atacs. França ha sigut de moment l'únic aliat occidental en condenar obertament l'atac contra l'Iraq. El primer ministre, Lionel Jospin, ha lamentat la situació creada per l'atac i les seues conseqüències entre la població civil, encara que n'ha dubtat a assenyalar Saddam Hussein com responsable de la crisi. A Israel, l'exèrcit es troba en estat de màxima alerta davant la possibilitat d'un atac amb míssils per part de l'Iraq. Les màscares antigues han tornat a formar part del vestuari dels israelians. Des del gabinet del primer ministre s'assegura que Israel està preparat per defendre's davant qualsevol agressió. No hi ha cap problema entre les nostres forces. Bàsicament... Els Estats Units a l'Iraq la tindran a partir de les 2:30 en la segona part de l'informatiu. Ara ens centrem en l'actualitat a la Comunitat Valenciana. Actualitat marcada per importants operacions contra el narcotràfic. Els pròxims atacs. Així ha amanegut Bagdad este matí, hores després que acabara el dia de la conquesta, com ha batejat Saddam Hussein el principi de l'operació Rabosa del desert. A la seu dels inspectors de l'USCOM tot està tranquil, com als carrers de Bagdad. És la sensació que sembla que volen donar les autoritats iraquianes, que no han suspès els actes oficials previstos abans de l'atac. Mentrestant, els iraquians busquen els llocs on han caigut els míssils nord-americans i britànics. No hi ha cap confirmació oficial dels danys que han causat. Els testimonis diuen que han vist destrosses en 9 barris de Bagdad i els seus voltants. Sembla que els míssils han tocat les instal·lacions de subministrament d'aigua, el clavegueram i un palau d'una de les filles de Saddam Hussein. Segons fonts mèdiques iraquianes, 30 civils ja haurien mort i un centenar de persones estarien ferides, repartides pels hospitals de la capital iraquiana. Este matí, Saddam Hussein s'ha dirigit a la població per ràdio i l'ha cridat a les armes. Lluiteu contra els enemics de Déu, de la nació i de la humanitat, i Déu vos ajudarà, mentre que els enemics hauran de fer front a la desgràcia en la vida actual i l'eterna, ha dit el president iraquià. Després de convocar els seus assessors, ha inspeccionat els llocs tocats pels míssils nord-americans i britànics. Clinton s'enfrontava avui a una votació transcendental en la Cambra de Representants, el seu procés de destitució com a president, però s'ha suspès. Amb l'atac militar a l'Iraq, Clinton guanya temps per a buscar una solució a l'embolic del cas Lewinsky. De fet, els republicans ja l'han acusat d'utilitzar l'atac de forma partidista. No obstant això,